Hola, us vinc a parlar sobre la necessitat del repòs i el son. Al nivell hospitalari, el repòs i el son és una necessitat una mica menystinguda. Tots hem estat ingressats, tots hem tingut familiars ingressats i us podem donar 4 consells des d'infermeria per poder tenir un ingrés millor i més repòs i més son. Com a familiar, podeu ajudar al vostre pare, a la vostra mare, al vostre fill a tenir un millor son intentant no obrir llums durant la nit, intentant baixar el to de veu, intentant que la televisió o a vegades aparells electrònics no estiguin encesos més enllà de les 11-12 de la nit, avisant a infermeria sobre els petits problemes que ells puguen tenir i vosaltres no pugueu resoldre. Com a pacient, estar ingressat és un moment de la vida molt estressant i a la nit normalment és quan es descarrega tota l'emoció del dia. Per això molts pacients no dormen, siguin d'edat avançada, siguin de mitjana edat, els problemes venen a la nit. Teniu infermeria per recolzar-vos, teniu infermeria per poder solucionar els vostres problemes de son. I així, entre tots, podrem aconseguir una millor cura de la nostra son i del nostre descans.